D.O. Terra Alta, autèntic paradís rural, és el llibre fotogràfic que ha presentat la denominació d'origen Terra Alta. El llibre inclou 100 instantànies fetes al llarg de tot un any que pretenen reflectir a la perfecció la bellesa del paisatge de la comarca. Un projecte de la D.O. en el que van estar treballant durant un any fent fotografies dels diferents paisatges, la gent, els pobles i veient sobretot la transformació del paisatge vitivinícola durant tot un any. La presentació, acompanyada d'un tast de vins, ha anat a càrrec del secretari tècnic de la D.O. Terra Alta, Jordi Rius, i ha comptat amb la participació de Rafa Pérez, autor de les fotografies. Pérez és fotògraf i periodista especialitzat en fotografia de viatges i col·labora en mitjans com ara Viajes National Geographic o Condé Nast Traveler. És un dels projectes de la meva vida, porto 25 anys en fotografia per diferents mitjans, com ara National Geographic, Condé Nast Traveler i revistes de viatges i suplements, i aquest es podria dir que és un dels projectes de la meva vida, que et donin tant temps per fer un projecte, tot un any per fer les fotografies, poder escollir els millors dies de llum. Això és un privilegi que no s'ha donat mai, et diria, perquè cada vegada t'envien menys dies a fer un reportatge per una revista i amb menys temps, amb menys recursos, i aquí els vaig tenir tots al meu abast. La presentació que s'ha dut a terme a la Biblioteca de Gandesa s'emmarca en l'agenda de biblioteques amb D.O., una iniciativa que pretén reforçar els coneixements del món del vi a través de la lectura.